iniciativa El Molí de l'Esclop, una de les apostes musicals de Caldes de Montbui els últims anys, no es farà aquest cap de setmana tal com era habitual. El cicle se suspèn i les actuacions es reprogramaran al llarg de la tardor i l'hivern. El format del festival canviava aquest any respecte a les anteriors edicions dirigides fins l'any passat per Abel Coll. Les novetats i el cartell encara no s'havien presentat oficialment. Només se sap que Andrea Motis era una de les convidades. I tot i que creiem i som del parer que la cultura s'ha de mantenir, s'ha de tirar endavant perquè realment ens salva, perquè realment és un bé necessari per tots, en aquest cas, en el seu moment, vam haver d'anul·lar perquè venia molta gent de fora i aquest intercanvi, doncs, avui en dia, no és el més adequat. Els concerts que reprogramin a l'hivern perdran el nom de Molí de l'Esclop i el festival amb aquesta marca recuperarà l'any vinent. Malgrat les activitats culturals es trobin ara mateix aturades a la Vila Termal, la regidora apunta que s'està fent molta feina a la cuina, ja sigui amb el Cens Cultural d'Artistes Calderins o bé amb les entitats de cultura popular. I això també servirà per vestir una festa major diferent. Una festa major de quilòmetre zero, on realment podrem descobrir aquest talent que està ara mateix a sobre d'un cens cultural i que el podrem gaudir, si Déu vol, doncs a l'octubre, en les nostres dates del 12 d'octubre. Intentarem fer una petita festa major, però ja us avanço que això, en petit format, amb talent calderí, amb seguint totes les normatives i el protocol. La programació de tardor-hivern a la població també incorporarà les actuacions del festival de Titella Romà Martí, suspès al maig. L'objectiu del consistori, apunta la regidora, és poder omplir carrers i teatres amb cultura, de manera segura i seguint els protocols.